Fe, vida i política. Reflexió. La meva fe em diu que allò que jo percep amb els sentits no és la realitat absoluta, sinó un somni, i que quan mori despertaré a una altra realitat més vertadera que la que visc ara. Quan mori arribaré a entendre moltes coses del somni que estic vivint i que ara no entenc. Coses que no entenc d'aquest a vegades mal somni són la gran quantitat de sofriment que es pot viure. Per exemple, malalties terribles, accidents greus, guerres, violacions, assassinats, maltractes entre humans, animals maltractats en granges d'extermini perquè donen bon gust a la sopa, etc. Tampoc no entenc com molts dels acabats de néixer en aquest malsomni col·lectiu tot d'una s'identifiquen amb la seva llengua, la seva nació i el seu partit polític, i ja odien els enemics pel que han fet en el passat els membres de la seva llengua, nació o partit. Comencen discutint per idees i arriben a pegar-se tirs i a mollar-se bombes, però la meva fe em diu que, quan mori, per ventura trobi resposta a aquestes coses que no m'agraden d'aquest a vegades mal somni. Fe vol dir esperança, no certesa, i l'esperança sempre du associada una certa por de veure's defraudada.